Sobre la història d'Andorra, et faig un parell de preguntes, Oliver, et sembla bé? I tant, i tant. Mira, una és el tòpic que nosaltres, em sembla que ho has comentat abans, també molt barcelonític, això, de veure els andorrans com una colla de gent que es dedicaven a l'estraperlo, a passar coses per la frontera i a crear tabac i comprar paquets de sucres i poca cosa més. Aquest és un dels tòpics. I l'altre és intentar veure'ls com uns catalans més, raros, perquè es diuen d'una altra manera, però que al cap i a la fi tampoc tenen una cosa com una història com gaire particular, no? Bueno, són uns catalans, però que resulta que tenen un estat i poca cosa més. Clar, sobre el primer tòpic, és evident que en tots els espais de frontera, no només en la frontera andorrana, sempre hi ha hagut contraban, perquè al final doncs, no deixa de ser que on hi ha diferències fiscals i on hi ha una hisenda pública que el que intenta doncs, és evitar doncs, que hi hagi un joc excessiu de que tu compres una cosa, la portes a l'altre país i et beneficies del diferencial de preu i de fiscalitat, doncs això s'intenta controlar i sempre tots aquests espais de frontera i de muntanya sempre hi ha hagut contraban i això no només en el cas andorrà. Sí que és veritat que s'ha perpetuat en part al llarg del temps, però hem de pensar també que fins a mitjan segle XX doncs, les valls andorranes eren un territori que de recursos naturals no era excessivament fantàstic ni meravellós i que, per tant, doncs, la gent havia de viure d'alguna cosa i que l'opció del contraban era una opció doncs, com qualsevol altra que s'elegia en aquell moment. No? Aquest seria un tema que jo penso que no hi hem de donar més importància i ara realment, encara que pugui existir, és testimonial i no deixa de ser més preocupant que qualsevol altra cosa que arriba doncs, als ports de la Mediterrània, que es fa doncs, també contraban de productes d'estupefaents, etc., que existeix doncs, perquè existeix, diguéssim, delinqüència i al final això s'ha perpetuat. Però, en principi, jo penso que aquest tòpic hi ha de quedar una mica al marge. No? I d'altra banda, sobre aquest tema que em comentaves, no? de que els andorrans doncs, són com uns catalans i que de vegades costen de definir, doncs això també jo penso que és un altre problema, no? Perquè molt sovint justament la població d'Andorra se sent una mica menyspreada potser per la població del Principat de Catalunya, que de vegades doncs, considera que Andorra doncs, és una mena d'accident, com una mena de comarca catalana que és independent, però que el dia que potser Catalunya sigui independent o que es creïn uns països catalans o el que sigui, doncs que Andorra s'hi afegirà. I això penso que, en primer lloc, és una falta de respecte, primer de tot pels andorrans, al final són membres d'un estat lliure, sobirà i independent i que, per tant, s'ha de respectar. Avui en dia doncs, ens posem les mans al cap quan veiem que un país invadeix un altre, doncs el que no podem fer és nosaltres actuar, per molt que hi hagi un vincle cultural històricament entre Catalunya i Andorra, que hi hagi uns vincles lingüístics, no es pot menysprear la sobirania i la realitat andorrana. Això d'una banda. I de l'altra banda, la història d'Andorra és molt interessant i realment molt més complexa del que pot semblar. Andorra no és un accident històric, no és una comarca catalana que ha quedat despenjada i que ha sigut independent, sinó que és un principat on els andorrans mateixos durant molts segles han mostrat la seva voluntat de voler ser. Et comentava fa uns minuts que ahir participàvem en un debat sobre la història d'Andorra i aquest és un tema que també va sortir. I, de fet, ens podríem remuntar gairebé a finals del segle X, quan ja comencem a veure actuacions dels andorrans que no els podem plantejar com la voluntat d'independència, com l'entendríem avui en dia, però sí una voluntat de defensa dels seus usos i costums, de la seva manera de fer, i la voluntat de tenir els seus senyors, ja fossin els comtes d'Urgell o després els bisbes d'Urgell, lluny i que respectessin sobretot la seva idiosincràsia i la seva realitat. I això ve de molt lluny i penso que s'ha de conèixer, val la pena superar els estereotips i estudiar i conèixer la realitat andorrana i sobretot respectar-la i respectar la sobirania d'Andorra sense cap mena de dubte. I tant. Perquè quina fita posaries tu de la història d'Andorra que hauríem de conèixer i respectar tots els principatins, tots els catalans? Bueno, no sé, segurament n'hi haurien moltes, no? Jo em posaria un parell. Primer de tot, a finals del segle X hi ha un molt important, que és la construcció del castell de Bragapolls, que és un castell que tenien que imposen els comtes d'Urgell a Andorra i que els andorrans destrueixen i cremen, no? I aquest és un primer gest, un primer acte de voluntat andorrana de
mantenir el poder del comte lluny i defensar la seva realitat. Jo sempre he dit que la destrucció del castell de Bregafolls és una mica com el fet fundacional andorrà. No vol dir que a partir d'aleshores Andorra ja sigui un país independent, ni molt menys, però sí que és veritat que ja es detecta una voluntat de voler ser i de reafirmar-se. Jo penso que aquest moment és interessant. I un altre moment interessant podria ser també després de la victòria borbònica a la Guerra de Successió, el 1714, que en aquell moment Felip V intenta o té la voluntat d'aplicar el decret de nova planta a Andorra i els andorrans es posen les mans al cap i diuen nosaltres no som Catalunya, nosaltres som una entitat diferent i ho hem de respectar. El bisbe d'aquell moment, que era el bisbe Simeón de Guinda, que era bisbe borbònic, ell va defensar els seus interessos feudals de mantenir la realitat andorrana i això va contribuir a que a Andorra no s'instaurés el decret de nova planta i a més al cap d'uns anys es va encomanar la redacció d'un llibre molt famós aquí a Andorra, que gairebé es coneix com la Bíblia andorrana, que és el Manual d'Igest, d'Anton Fiter i Rossell, que el que fa és compilar tota la història i tot el dret i tots els títols de dret i de jurisprudència d'Andorra, i això és l'any 1748. En aquell moment ja veiem també una voluntat de voler ser i de desmarcar-se de les realitats territorials paral·leles. I és interessant aquests anys del decret de nova planta perquè al final Andorra tenia uns usos i costums que eren propis d'Andorra, però que també eren molt vinculats als usos i costums que eren propis de Catalunya. I, per tant, el fet que no s'hi apliqués el decret de nova planta podríem dir que fa que Andorra sigui l'únic lloc on es manté tot el que el 1714-1716 el decret de nova planta destrueix. Per tant, això també és interessant. Perfecte, Oliver. Doncs, si et sembla, ho deixem aquí. Sí, perfecte. Podríem estar molt més temps parlant, però en tot cas ens emplacem a qualsevol acte en el futur per seguir comentant temes d'Andorra, el Pirineu, la història, el que sigui. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Oliver, per acceptar aquesta entrevista, que deixem constància a tothom que ha estat molt improvisada perquè ha estat oferir-te i dir que sí pràcticament pim-pam d'avui per demà i per tant, això, que consti el nostre agraïment. A la resta, tots els que heu vist aquest vídeo, us emplacem a veure els següents. Moltes gràcies i fins la propera.